nens i nenes, em dic Anil i sóc el presentador de la classe de tercer B. Us explicaré els ocells nocturnes, com veuen escrit aquí. Jo soc de l'equip del gamarús, que serà el primer que us explicarem avui. El gamarús és un animal nocturn. Els ocells nocturnes cacen per la nit, però quan tenen molta gana cacen a vegades amb excepcions per al dematí. El gamarús és un ocell que també està en perill d'extinció perquè els cacen molt. En abril hi ha hagut més de 10.000 gamarussos caçats i per això tenen que estar protegits. Ara us deixarem el Prevjot. Hola, jo us explicaré una part del gamarús. La família del gamarús ataca la nit i donen menjar al seu foguer. I el gamarús és un tipus diferent. Gràcies, Prevjot. Avui ens falta una persona, però no passa res. Ara començarem per al mussol. Mussol, si us plau, si podeu pujar. Hola, bona tarda. Jo em dic Rahim i us diré que mengen els mussols. Els mussols mengen insectes, cucs, granotes, ratolins i més coses. Gràcies, Rahim. Ens falten 10 persones al mussol perquè avui no han vingut. Ara passarem al grup i al gran Nick, si us plau, gran Nick. I us explicaré la reproducció, com són els gran grup. El gran grup és de 58 centímetres, però la passen de 70 centímetres. Són de color negre i els ulls són grans i rodons de color taronja. Tenen el bec de color verd. Gràcies. Ara comença els adults. Us explicaré una frase. És un ocell resident de Catalunya. Jo us explicaré la reproducció. A la nit posen 3 o 6 ous i en 2 o 3 setmanes es fan grans i són de color marró i blanc. I als 70 dies es comencen a volar. Jo us explicaré la alimentació. Mengen petits mamífers, ratolins, rates, conills, llebres, esquirols, aranyes i ocells. Se'n passen trossos de les seves presses, dirigint les coses toves, però no les coses dures. Dirigint perquè se fa una massa
anomenada argilopila, que és Hola, Jordi Husnani. Hola, Jordi Husnani. Jo us explicaré a d'on viuen. Viuen als zones muntanyoses, no molt brins Hola, em dic Angela i us explicaré les costums. El dur té bona vista i li serveix per veure el cabell llarg, la seva presa, i té la Gràcies, doncs. Ja podeu salir. Gràcies. Ara, com veuen al cartell, l'últim grup d'avui és l'Òliva. Sisplau, Òliva, podeu pujar? No han de sortir. Hola, em dic Bella. I avui us explicaré la vida de l'Òliva. A Catalunya n'hi ha zones de clima mediterrani, a les zones de les esglésies i en edificis abandonats, tot i que també aprofitem arbres afogats. Hola, les explicaré l'alimentació de l'oliva. S'alimenta principalment de ratolins, on hi ha abundants animals en els llocs de la cria. Quan no hi ha ratolins, mengen ocells petits i de tant en tant papallanes nocturnes i ratpenats. Quan manca d'aliment, també pot ser a l'oliva. Hola, bona tarda, nens i nenes, soc Ani. Avui explicaré la reproducció de l'oliva. A mitjans de primavera la femella pon 4 o 6 sobre les seves fèmines i els homes durant 33 dies. Normalment dejada per la posta sobre el riu i marxen de 3 dies. Un cop sortida l'ou i es queden al niu 2 setmanes. Hola, soc Faisal i us explicaré l'Òliva. Mentre la femella incuba els ous, el mascle Gràcies, Òliva. I això termina tot el que us hem explicat. Oh, vaja, ja es fa la nit. Si voleu vindre un moment. Ara tens que fer la lluna més gran i ens anem a l'altra habitació. Ja, comenceu a anar. Va fallar.